Com totes i tots sabeu, la situació a la nostra ciutat per la Covid-19 continua sent preocupant. El nombre de casos s'ha incrementat els últims dies de manera important. Demà tindrem dades concretes per part de la Conselleria de Sanitat, però sabem que aquest increment està provocant una major pressió assistencial a l'Hospital Verge de Giris. I a més, tenim tres residències de majors ja en casos positius a la situació preocupant de Mili Sala i del Preventori. Malauradament, hem de sumar també la presència de Covid a la residència San José. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament d'Alcoi ja va prendre fa setmanes totes les mesures de restricció que estan al seu abast, suspenent les activitats culturals, socials, esportives, però també davant d'aquest increment hem demanat a la Conselleria de Sanitat que prenga des de les seves competències totes les mesures necessàries per a reduir la incidència de la Covid a la nostra ciutat. Però sabem que per moltes restriccions, per moltes mesures que prengam, no aconseguirem aturar aquesta pandèmia si no fem un esforç col·lectiu tots i cadascú de nosaltres. Per això, vos demano un últim esforç, que durant aquests dies limiteu les vostres reunions tant a l'àmbit privat com als espais públics, als nuclis de convivència, perquè és la millor garantia de que no anem a contagiar-se ni anem a contagiar a ningú. És un esforç absolutament necessari per a aconseguir entre tots superar aquesta pandèmia i que prompte puguem tornar a reunir-nos, abraçar-nos i a celebrar tot allò que tenim per celebrar.